dia, xiqueta, com estem? Bon dia. Bon dia, tu. Bon dia, tu. Escolta'm, xata, que no m'estàs saludat, I et sembla poc? Jo t'he demanat que em saludessis. Nena, si ho arribo a sàpiga, no et truco pas. Déu-n'hi-do que ens fums. Disculpa'm, xata, però és que porto una enrapiada al damunt que no m'hi veig. És que ho mataria tot, hasta l'aire que respires. Però què t'ha passat, Cosme? Què t'ha passat? Que has agafat el coronavirus? Ojalà. Mira, estaria més tranquil·la. Al clot, una caixa de pi i adeu. Què va? Què va? Estic més enrabiada que una banda de gossos sense vacuna. Pues, nena, perquè estem les amigues. Compte, dona, compte. Jo ja n'estic farta d'esta casa. Ja saps que m'agrada molt rondar i voltar. I aquest matí dic, ja veuràs, aniré a passejar la mascota. Perquè, clar, ara qui té un gos té una joia, que es veu que poden sortir com si les bèsties no portessin coronavirus o així. Com? No em diguis que heu ficat un gosset a casa, ara. Però que no estaves en contra de tenir animals a casa, tu. A més, ta filla no és al·lèrgica. Qui ha dit gosset? He dit mascota. Oh, i quina mascota tens? Pues lo tossi. Lo què? Qui és lo tossi? Pues lo tocino que teníem d'engorde, que sempre el guardem jovenet, i durant l'any l'engordem i al Nadal en fem llonganisses. Ara sí, que veig que estàs com una xota, nena. Com? Ai, Déu. Que no té dret la bèstia a sortir a passejar? Hombre! Sí, com totes les demés. Pues mira, aquest matí lligo una corda de la persiana al coll de la tossi i me l'emporto pel carrer a passejar. I em pare el teu Joanet. El meu fill! Quants dies deu fer que no el veig? I com està? Des de que és guàrdia urbano, que no ve per casa. Pobre de mi, que m'ha fotut una multa de caldeu. Perquè segons ell, allò no era un gos, que era un tocino. Tu pots creure? Ei! Ai, és que sempre sé tan legalista. Ai, el meu fill. Jo que l'he vist créixer, que l'he amamantat i tot, que sóc sa padrina de la comunió, i em fot una multa. Oh, quina ràbia! Vergonya em faria. Assossega't, nena. Al meu fill no li digues això, que fa la seva venya, Au! Adiós! Ves ara! On vas? Que no he acabat encara jo, Si és que no som res, i res és poc, i poc és menys encara.